Bé, molt bon dia. Comencem aquesta primera taula d'aquestes quartes jornades d'historiografia local. Aquesta primera taula estarà dedicada, com ja ha comentat el doctor David Cao, a la política, un nou escenari polític, els comportaments electorals i l'opinió pública, el republicanisme i el carlisme, el poder local i l'administració municipal. Com ja s'ha comentat, demanem sisplau que els ponents i les ponents s'escaiguin aquesta extensió màxima de 20 minuts per tal de poder formular posteriorment cap al final de la taula aquest debat que moltes vegades és on poden sorgir algunes de les idees i de les reflexions més interessants. Bé, aquesta taula està composta per la doctora Maria Gemma Rubí Casals, que és qui farà la primera intervenció, Esther García Moscardó, Luis Ferran Toledano González i el doctor Pere Sales Vives. En el cas de Maria Gemma Rubí Casals, és catedràtica d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, directora acadèmica del grup de recerca Política, Institucions, Identitats i Corrupció en l'època contemporània, GREPIC, i investigadora principal d'un projecte sobre la història de la corrupció política a l'Espanya contemporània. Alhora, coordina l'equip espanyol de la xarxa internacional Política i Corrupció, Història i Sociologia Comparada Actual, dirigida per Frederic Monnier. La seva recerca es centra en l'estudi del poder, els discursos i les pràctiques polítiques en perspectiva comparada europea. Treballa sobre el parlamentarisme, la representació política, les accions i les impugnacions polítiques a la Catalunya i Espanya contemporànies. Juntament amb Josep Armengol, és autora de Vots, electors i corrupció, una anàlisi de l'apatia política a Catalunya, 1869-1923, coeditora de La corrupció política i l'Espanya contemporània, un enfoque interdisciplinar, així com a l'actualitat, a més, està impulsant una investigació a Espanya sobre la història de la corrupció en col·laboració amb col·legues de França, Alemanya i Romania. Entre les seves últimes publicacions podríem destacar Putin, An End of the Slander That Stains Everything, Víctor Balaguer and the Anti-Corruption Strategies in Colonial Cuba in the Late 19th Century, un capítol publicat dins de l'obra col·lectiva Corruption, Empire and Colonialism, a Global Perspective, publicat a Belgrave l'any 2021. Bé, sense més dilació, cedeixo el torn de paraula a la doctora Rubí Casals i torno a insistir, em veig amb l'obligació d'insistir que, sisplau, intentem adequar-nos a aquest període d'extensió de 20 minuts. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació i la introducció d'aquesta taula. Jo intentaré assenyar-me el temps, però és molt difícil perquè ens hem encomanat uns reptes bastant importants que sí, que després hi haurà una publicació i allà sí que podrem ser més exhaustius i molt més detallistes i per tant, bé, intentaré fer tot el possible. En primer lloc m'agradaria agrair la confiança que s'ha dipositat en la meva persona per participar en aquestes jornades que em fan particularment il·lusió perquè jo vinc de conrear la història local i és el que jo més estimo com a enfocament historiogràfic. Vaig començar la tesi doctoral sobre Manresa durant la restauració i també vaig intentar donar una petita ullada al sexenni per poder situar justament com naixia el període de la restauració canovista i d'alguna manera he estat molts anys en aquesta dimensió, conreant la història local. Per tant, em sento molt còmode i agraeixo el fet que m'hàgiu convidat i sobretot aquest recosir que comentava el David Cao entre el món universitari acadèmic i el món local de la recerca. Sí que és veritat que estem molt poc acostumats últimament a dur a terme balanços historiogràfics i per tant potser n'hem perdut una mica la traça a fer-los, però bé, jo intentaré apuntar més que no pas ser exhaustiva en l'explicació, en la definició d'un balanç historiogràfic sobre els estudis sobre els processos electorals durant el període en concret del sexenni democràtic
i més aviat el que faré serà apuntar algunes línies, alguns suggeriments que segurament que no només em quedaré restringida al que serien els processos electorals, sinó que aniré una mica més enllà, com veureu, i que segurament que no només serà aplicable en el sexenni, sinó també a la manera, diguem-ne, de treballar des del món local, des de la història local, la història general catalana, però qualsevol altra època del segle XIX, d'acord? Bé, en primer lloc, com jo, aquí podien haver-hi estat d'altres veus tan autoritzades o segurament més que jo. I estic pensant en la Marició Genuer i estic pensant en el Quintí Casals, que abans t'ho comentava, present en aquesta sala. Vull dir que som uns quants, que podríem estar aquí fent la mateixa tasca. Bé, dit això, sí que és veritat que estem davant d'una historiografia molt envellida, ja ho comentava també en David, realment pràcticament vull dir, s'està oblidant el sexenni, però quan donem una ullada ràpida el que s'ha treballat sobre el sexenni, ens n'adonem que s'ha fet, diguem-ne, d'una manera fragmentada també, quan realment interessava també es va tractar d'una manera més aviat fragmentada, i tampoc no podem dir que sigui el gran tema estrella de la historiografia catalana i tampoc des d'una perspectiva de la historiografia local. Aquí jo crec que d'una manera similar hauríem de tenir en compte pel que fa a les Balears i al País Valencià, que de fet les capitals provincials han estat molt més treballades. Si podem parlar que les històries de les capitals provincials són història local, penso en la Rosa Montllor, la Rossana Gutiérrez Lloret, pel cas de Castelló, de València, d'Alacant, però també en el conjunt de les illes de Mallorca, el Miquel Duran, o a Menorca, el Miquel Àngel Casasnovas, que també han rebut unes monografies específiques. En referència en concret als processos electorals, de fet, només disposem d'un treball que pugui comprendre la totalitat del Principat. En aquest cas m'estic referint a un capítol que vam publicar en aquell llibre que abans esmentaves, sobre vots electors i corrupció, al costat de Josep Armengol, que analitza el comportament electoral dels districtes i les circumscripcions catalanes durant aquests anys, amb la voluntat d'establir continuïtats i discontinuïtats respecte de la restauració, que de fet és el veritable focus d'interès, d'atenció del llibre, i també de l'arrelament polític tant de les forces monàrquiques, les republicanes i tradicionalistes. Hauríem d'esmetar, encara que no sigui prioritàriament a Catalunya el focus d'atenció, però hi ha un article publicat a Recerques per part de la professora Rossana Gutiérrez Lloret i el Rafael Zurita, que té molt en compte el cas català, en perspectiva comparada respecte d'altres zones de l'Estat, i a més també hauríem de tenir en compte tots els treballs i la investigació tan acurada del Ferran Toledano, en concret estic pensant en aquest llibre Entre el Sermó i el Trabuc, sobre la trajectòria político-electoral del carlisme català fins a 1872, que penso que és molt rellevant, el tractament que en fa de les eleccions i dels resultats electorals. Finalment, una mirada molt integrada d'història política del sexenni, el devem una vegada més a la Marició Genuer, a la història de la Diputació Revolucionària de Barcelona, dirigida per Borja de Riquer, que encara que fos, només es dediqués a Barcelona, a la Diputació de Barcelona, aquest capítol abraça tota la totalitat del Principat, i de fet aquí ella ja apunta el que seria la tesi interpretativa que crec que és la que més fortuna ha fet en el panorama historiogràfic català, en el qual ella destaca la particular fortalesa del republicanisme català, que de fet no va ser únic en l'àmbit de l'Estat, sinó que també hauríem de pensar, com ens recorda la Rossana Gutiérrez Lloret, amb el País Valencià i el que seria la cornisa mediterrània, i les insuficiències democratitzadores. Aquí hauríem de pensar en la tendència a la militarització, l'excepcionalitat política, la suspensió d'ajuntaments i de diputacions, etc. A la instauració d'unes insuficiències democratitzadores que haguessin pogut ser diferents arran de la instauració del sufragi universal masculí, però que no van ser aprofitades per raons diverses, i les demandes transversals, com foren la supressió de les quintes, molt demandada per la societat catalana, i de fet també la descentralització, i que això va travessar totes les
les diferents forces polítiques. Bé, una mirada que en aquell moment Marisol Genuer comptava fonamentalment amb la seva aprofundida investigació sobre la capital catalana, però que també va intentar de tenir en compte el poc que s'havia fet en d'altres àmbits locals. Més enllà, sí que s'ha analitzat amb diferents graus de concreció en treballs d'història local, però gairebé mai de manera monogràfica s'han tractat els processos electorals. De fet, no podem dir que tinguem realment grans treballs sobre això. Les províncies més cobertes són les de Girona i Tarragona i molt menys les de Lleida, especialment, malgrat l'existència de, per mi, la millor i més aprofundida investigació sobre els processos electorals que mai s'hagi dut terme a Catalunya a nivell local, que m'estic referint al cas de la ciutat de Tremp, de la mà de Josep Armengol, i malauradament està per publicar, com tots sabem. Seguint amb la província de Lleida, els esdeveniments polítics a la capital lleidatana també els podem seguir gràcies als treballs del Manuel Lladonosa, però també del Josep Lladonosa amb aquesta biografia recent del republicà Miquel Ferrer Garcés. Els resultats electorals del segle XIX, per contra, han estat molt ben analitzats per Quintí Casals, almenys fins a 1868, i per Conxita Migra a partir de 1890. En canvi, queden aquests anys centrals que estan per cobrir. Al meu entendre, la demarcació barcelonina constitueix una mena de rara avis, exceptuant, evidentment, a Barcelona, perquè trobem alguns treballs espigolats, només diguem-ne d'aproximació molt precària, embrionària, en el cas de Manresa, en el cas de Terrassa. Tenim en 3 volums la tesi doctoral sobre els processos electorals del sexenni i fins al 1910 de Manuel Maguén per la ciutat de Sabadell, però està per publicar, és a dir que tampoc no ha transcendit, ha quedat allà dipositat a l'arxiu històric de Sabadell, i la resta de les ciutats mitjanes, molt de passada, quan han tractat el segle XIX, la història contemporània, més en llarg termini, però ha quedat, diguem-ne, allò com molt per fer. Malgrat que la província de Barcelona era la més poblada de l'Estat, en aquells moments, i sembla mentida que hi hagi hagut, diguem-ne, aquesta deixadesa. L'enfocament polític del sexenni ha estat d'autor en bona mesura del debat prolífic que des dels anys 70 es va plantejar sobre l'existència d'una revolució liberal burgesa a Espanya, que si realment s'havia arribat, diguem-ne, al punt final durant aquests anys, en quina mesura s'havia dut a terme el procés revolucionari, si les juntes revolucionàries, en continuació de tota la tradició juntista, que la composició socioprofessional, que si en alguns llocs es van celebrar eleccions a les juntes definitives, en d'altres llocs no, la primera vegada que es posava en marxa, diguem-ne, o s'aplicava el sufragi universal masculí. Tots aquests temes, sobretot, van privilegiar el que era la revolució de 1868. En el cas català havia arribat amb retard, el per què havia arribat amb retard, les causes, etc. Però, en canvi, diguem-ne, d'una manera molt més articulada internament, donant compte de tota l'evolució político-electoral del sexenni, doncs això, diguem-ne, ha quedat molt més per fer. Pel que fa a la ciutat de Tarragona, tenim una comarca molt ben tractada, que és la del Baix Camp. Estic pensant en tots els treballs de Pere Anguera. La ciutat de Tarragona, el Pedro Antonio Eras Caballero. Per les comarques de Girona tenim també, diguem, uns treballs força importants i reeixits per a les comarques de Girona i també pel que fa a la ciutat de Girona, però ens falta aquesta mirada més general. Per tant, estem davant d'un panorama força magre, fragmentat i territorialment desequilibrat, com estic donant a entendre. I això, malgrat la florida que va patir i va experimentar la historiografia local entre els anys 80 i 90. Quines línies de futur podríem, podria jo plantejar a tall de suggeriment? En primer lloc, evidentment, fomentar el nivell microhistòric en l'anàlisi electoral. És molt necessari, en la línia metodològica que va plantejar el Josep Armengol amb la seva tesina sobre la ciutat de Tremp. Cal tenir històries paral·leles a les dinàmiques electorals a la Catalunya del sexenni. Una sociologia, per força, que
primer ha de ser una sociologia electoral de les opcions, diguem-ne, que es presentaven a la competició electoral, des de les opcions catòlico-carlines, les opcions monàrquiques i les republicanes. Aquesta sociologia electoral hauria de poder identificar qui és qui en les diferents candidatures, quines foren les continuïtats del personal polític respecte del règim isabelí i quines foren les ruptures, quina fou la composició socioprofessional de les candidatures que es presentaven a les conteses, com es desenvoluparen els mítings, com una forma, diguem-ne, nova de captar el vot, que això sí que realment hi ha un trencament respecte de l'època anterior, com foren les campanyes, en quins recursos, en quines estratègies, en quin grau de participació. Sabem que aquí també ha estat un gran cavall de batalla el fet que l'abstencionisme va anar increixent al llarg de totes aquestes eleccions del sexenni. Doncs, per què la cosa es va desinflar, per què aquest desencís? Doncs veure realment, baixant aquest nivell micro, a veure això com es produïa en els districtes i fins i tot a nivell de seccions i de col·legis electorals. Vull dir, realment anant, diguem-ne, a fer aquesta història des de baix. I això és molt important i és molt prioritari. Però també sense el context difícilment podem dur un bon exercici de sociologia electoral, en el sentit que hem de saber qui eren aquestes elits locals. El who is who és molt necessari. En aquest sentit, reclamo molt tradicional. És molt important. Però també les estructures productives. No podem pensar que podem analitzar els comportaments electorals sense saber quines eren les actituds o quina era la posició que ocupaven les elits o aquestes noves elits, que també en alguns llocs hi va haver més renovació del personal polític i en d'altres llocs molta menor renovació, perquè si no, sense aquest context difícilment podem, diguem-ne, arribar a unes conclusions sòlides. Hauríem també, i aquest seria un segon pas, de poder identificar i definir els contorns de les diferents cultures polítiques. Ara que ha irromput des de fa uns anys, unes dècades, tota una historiografia sobre les cultures polítiques i Déu-n'hi-do el que s'ha arribat, diguem-ne, a treballar en el conjunt espanyol. Doncs bé, tot això poder, diguem-ne, que ens serveixi aquesta saviesa i aquesta experiència per poder definir molt millor aquestes cultures polítiques i veure com estan intentant, diguem-ne, de competir pel control de l'espai o de l'esfera pública local. Sí que aquí, abans deia en David Cau, és que ha caigut en l'oblit el sexenni, però en canvi estem molt interessats a rememorar o a commemorar la Primera República. Per què? Perquè el republicanisme ha eclipsat precisament l'interès que teníem des dels anys 80 pel sexenni. L'interès pel republicanisme ha vingut a substituir aquest interès anterior per la revolució gloriosa i per tot allò que hem comentat abans, per aquesta línia interpretativa. Bé, i de la mateixa manera, què fa la cultura política republicana amb tots els seus matisos, les opcions carlocatòliques, etcètera. Amb aquestes premisses metodològiques, el terreny estaria molt més abonat per a l'elaboració d'una història cultural de la política democràtica del sexenni. Jo crec que això és el que se'ns imposaria a continuació. No diria tant de la política, sinó d'allò polític, i faig molt èmfasi en aquest tema, entenent que la política en lletres majúscules és indissociable del comportament dels homes i de les dones en societat. Molt més en un escenari on la política formal i institucional, i això és molt important, estava escassament legitimada, on la temptació insurreccional estava a l'ordre del dia, on l'excepcionalitat política era una constant i els drets i les llibertats ciutadanes estaven molt poc garantits. Allò polític és comprensiu de les diferents accions socials, individuals i sobretot col·lectives existents en l'esfera pública que o bé incidiren directament a l'arena política condicionant-la, d'alguna manera determinant-la, o bé en foren indiferents, perquè també pot ser que el silenci també té la seva explicació. I al mateix temps aquesta apatia fou reveladora d'una important desconfiança política. I això, per què ho estic apuntant? Perquè ara que portem uns anys al costat del Ferran Toledano i de tot un equip molt nombrós d'investigadors i investigadores, estem veient que la història de la corrupció ens permet de revisitar la història política, fer-ho des d'una perspectiva cultural però també social. I això em permet de dir el que estic apuntant. Una perspectiva d'història cultural
electoral d'allò polític hauria de consistir també en revisitar des d'aquest nou paradigma la història del sufragi universal masculí. Em sembla molt important. És a dir, malgrat aquesta poca confiança en la política formal, en la política institucional, però igualment no tota la política passava per aquí, clarament no, sinó que passava per d'altres, diguem-ne, indrets i d'altres espais. Això ens permetria de poder concentrar l'atenció en les irregularitats, aquí insisteixo en el tema de la corrupció, en les protestes que sovint han estat molt oblidades. En aquests anys hi va haver molt frau electoral, del costat, va ser compatible amb l'aplicació del sufragi universal, encara que sembli mentida, que es cometia des de les instàncies governamentals, estic pensant en la gran diguem-ne, cacicada de Sagasta, amb la complicitat també de les elits locals. Conèixer quin era el substrat cultural que legitimava aquesta intromissió en la manipulació dels resultats electorals pot ser de gran ajuda, com també identificar les singularitats en les percepcions de cada cultura política, perquè no totes pensaven o percebien el frau electoral de la mateixa manera o ho argumentaven de la mateixa manera. Significa també examinar els discursos democràtics a la llum d'aquesta reivindicació al marge de les pràctiques electorals. No tot s'acaba aquí, és una part del pastís. Que l'abstenció s'incrementés en el decurs del sexenni no significa que la ciutadania no volgués participar en la política institucional, aquesta és una altra. Simplement en volia garanties, és normal, volia que el seu vot servís per alguna cosa. Si veien que després d'unes eleccions venien les autoritats superiors i suspenien aquell ajuntament que havia estat elegit, diguem-ne, a través dels comicis, home, quina confiança podia tenir la ciutadania davant d'aquestes intromissions. Significa estar atents a la simbologia, a les diverses manifestacions gràfiques en la premsa, als relats presents en pamflets, cròniques, dietaris personals i d'altres formes de representació, fins i tot literàries. Aprofundir en aquests aspectes ens permetrà de confegir més claus interpretatives per entendre millor el comportament electoral. Al costat de la semàntica discursiva i simbòlica del sufragi universal masculí, descobrir si hi hagueren ciutadanes que aprofitaran també la vinentesa per reclamar aquest dret, que és una cosa que no en sabem pràcticament res. Finalment, descobrim quins elements iconogràfics es va representar el sufragi, si es tendia a representar la seva desnaturalització o per contra s'elogiava com una conquesta democràtica. La fornida premsa satírica, evidentment, que sorgeix en aquests moments, ens pot ajudar moltíssim. Revelar allò polític també passa per descobrir les diferents manifestacions d'expressió i de participació política. I això significa identificar quin era el lloc que s'atorgava, i per aquí, identificar el lloc que s'atorgava la participació electoral. En el període liberal, l'exercici de la ciutadania tenia lloc en d'altres espais de sociabilitat, no solament els clubs i les associacions polítiques i culturals, sinó també en els mítings i les manifestacions, en la societat obrera, malgrat el creixent antipoliticisme, en la milícia i fins i tot en la partida guerrillera. La festa és un altre espai de sociabilitat política, estudiada per etapes anteriors, però en canvi no en sabem res per al sexenni. Etapes anteriors, els treballs del Jordi Roca, el trienni liberal, el trienni espartaista, etc. En un sentit similar, em sembla necessari indagar molt més en els vincles orgànics i tàctics que s'establiren entre el moviment obrer i els republicans o bé els hereus dels progressistes. I tot això també ens ajuda a interpretar molt millor quin fou l'abast de la introducció del sufragi universal. Per tant, tot plegat hauria d'anar encaminat a articular una història política i electoral de la Catalunya del sexenni. Un enfocament que jo també hi afegiria una cosa que per mi em sembla molt important i no només per aquests anys, per això deia que depassaria l'àmbit cronològic d'aquestes jornades, que és el fet d'anar cap a una història translocal. O sigui, no només, ara que està tan de moda la història transnacional, anar cap a una història translocal, tenint en compte que no la podem, diguem-ne, identificar stricto sensu amb una història nacional de Catalunya, perquè la història de Catalunya no és la història del catalanisme, sinó intentar, amb un pla horitzontal, veure quins eren els processos de mimetisme i de diferenciació en les dinàmiques polítiques de cada una de les ciutats, no només les ciutats provincials, sinó pensant molt en particular en les ciutats mitjanes, en la malla de ciutats mitjanes, que és una particularitat catalana que també voldria aquí posar en valor. Això significa que les experiències revolucionàries, les experiències que volia dir votar, participar en processos electorals amb un règim de llibertats, de participar en els mítings,
en les diferents manifestacions, els espais de sociabilitat, etc. I veure com, entre elles, es produïu un efecte mimètic, un efecte d'encomanar, diguem-ne, maneres de fer, comportaments, actituds, etc. Jo penso que això és una cosa que la tenim pendent, no només pel sexenni, sinó també pel conjunt, diguem-ne, de la història de Catalunya. En un sentit horitzontal, i amb això acabo, però també en un sentit vertical, és a dir, com es rebien les instruccions que venien de dalt, de les autoritats superiors, militars i polítiques, i com de vegades es trobaven, jo ho he anat, diguem-ne, constatant en el decurs de les meves recerques, que les autoritats, diguem-ne, polítiques locals anaven una mica perdudes, és a dir, en el sentit de les quintes, per exemple, o com recaptar els consums, etc. I això també jo crec que ajudaria a articular aquesta història translocal, és una invenció que he fet, no sé quin recorregut pot tenir, però en tot cas a tall de suggeriment. I últimament, i amb això acabo, el sexenni democràtic ha de deixar de ser un parèntesi, un gap, on mesurar l'abast de la revolució liberal, sinó considerar-lo com un laboratori d'experiències polítiques, socials, culturals, malgrat els temors, malgrat el desencís, malgrat el creixement de l'abstencionisme, perquè això ens permetrà de poder, diguem-ne, entendre com es van modernitzar les actituds polítiques i el comportament electoral al llarg del segle XIX. No podem obviar i saltar-nos el sexenni perquè és un moment d'una molt gran ebullició i que d'aquí en sortiran també unes iniciatives que després aniran desenvolupant al llarg de la restauració, i això no ho podem oblidar. I res, i les continuïtats i les discontinuïtats, he estat molt pesada i insistent en això, que no les podem tampoc deixar de banda en relació al règim isabelí, però també en relació amb la restauració i tenint en compte que la cobertura cronològica d'aquestes jornades arriba fins a 1880 i més enllà. I moltes gràcies per la seva atenció i qualsevol cosa després en el col·loqui podem, diguem-ne, podem aprofundir o completar.